Les barraques de Reus que donaran el tret de sortida aquest dimecres i s'allargaran fins dissabte estan vivint un canvi de model. Ara fa un any la coordinadora de barraques i l'Ajuntament de Reus ja van obrir el debat sobre com millorar aquest element de la Festa Major de Sant Pere i plantejar possibles canvis d'ubicació o de model. De moment el nivell d'ubicació es manté perquè canviar d'ubicació les barraques actuals seria canviar-les també de model, canviar-les totalment d'horari i canviar-les totalment de concepte, que no vol dir que no pugui ser així, però potser el que ens hem de plantejar doncs, és mantenir el model de barraques, si funciona, i fer algun altre esdeveniment, que potser no siguin unes barraques, que pugui ser una fira d'entitats o pugui ser un altre esdeveniment, que sigui en un altre format. Els primers passos per donar un canvi progressiu a les barraques ha estat descentralitzar l'horari nocturn i obrir activitats i xerrades a la tarda i al vespre. Així busquen dirigir-se també a un públic familiar. Igual que les crítiques sempre rep, que barraques no porta nivell musical i tot. O sigui, hem de prendre com de premissa que qui està darrere de les barraques de Reus, o sigui, tot i que l'Ajuntament ens faci de pare i de mare i ens ajudi, els sentits són les entitats de Reus. Som entitats sense ànim de lucre, vull dir, no podem portar, depèn de quins grups. I el pressupost és el que nosaltres posem, fins on nosaltres podem arribar. O sigui, en cap moment pretenem ser un megaconcert, sinó s'ha de pensar això, que la gent que treballa a barraques, la coordinadora en si, són gent que treballa tot l'any en les associacions, que li dediquen més temps a la coordinadora. La coordinadora té clar que aquesta edició servirà per veure si els petits canvis funcionen i barraques continua creixent en aquesta línia. I hem d'entendre barraques com una roda. Les barraques d'aquest any seran el punt de partida de les barraques de l'any que ve. Si aquestes barraques d'enguany funcionen, seguim amb la línia de que el públic respon, la gent li agrada, venen a barraques, venen amb els fills, venen els pares, fan les festes d'amics allí, doncs això és una roda que segueix rodant i si seguim aquesta línia les barraques milloraran de qualitat. D'altra banda, entre les novetats d'enguany es tindrà un control més intens de l'accés de les persones menors d'edat. Aquests hauran d'anar acompanyats d'un adult o presentar una autorització. Així mateix es lliuraran polseres de colors diferents per diferenciar els menors dels majors d'edat.